La Sagrada Família d'Urgell i els seus centres educatius tenim una missió: educar amb l'esperança de qui sembra una llavor. I ens apassiona col·laborar en aquesta tasca amb les famílies. Ens enfrontem a un canvi d'època i nosaltres ho fem inspirats en l'estil de la nostra fundadora, Anna Maria Gené, que es basa en cercar i seguir sempre camins que portin a més vida. Fa uns anys, els meus pares van decidir que la Sagrada Família seria un bon lloc per mi. Una escola que està present allà on és necessari i que és capaç de crear comunitat al seu voltant. Aquí he descobert que necessito els meus companys, els meus mestres i tots els que treballen a l'escola, perquè ningú pot créixer sol. A la meva escola em sento com a casa i estic bé, tinc amics, jugo i aprenc. He descobert l'exemple de la Sagrada Família, en el que tots som importants, dins i fora de casa nostra. Els meus mestres també són un bon exemple per mi. Em parlen de Déu, m'ensenyen a ser responsable, treballador i solidari, a saber-me comunicar, a preparar-me per la vida i a estimar. No sé com ho fan, però sempre aconsegueixen que somric. I si tinc un mal dia, sé que puc parlar amb ells, són els millors. Ja ho deia Anna Maria Gené, tracta bé tothom, sense distincions, amb respecte i amor. Estic content perquè m'adono que els meus pares pensen en mi i estan invertint en la meva educació. I espero poder ajudar a que el món sigui un lloc millor el dia de demà. Per aconseguir-ho ens fas falta. Quan dones suport a la Sagrada Família d'Urgell, apostes pels teus fills i per una nova humanitat. Ens acompanyes en aquesta aventura?